Benvinguts siguen a este novel festival de bandes de música de la comarca de la Costera. La banda la componen una plantilla de 65 músics i a la seva escola de música assistixen 117 educandos. Interpretarà el pasodoble concert Viva el Rumbo de C. Zavala y la obra La Torre del Oro de Jerónimo Jiménez. Dirigís Juan Ramón Beltrán Tormo.
Demanem la presència del molt il·lustríssim alcalde de Canals, don Antonio Mira Navarro, de la Festera de Gràcia Major Encarnita Saurina i de la Ceciliana Major de l'any 1990, Maria Amparo Sánchez. Demanem també la presència de l'abanderat i del president d'esta associació, don Arcadi Soriano Vela. La Festera de Gràcia Encarnita imposarà el corbatí a la bandera de esta asociació. La Ceciliana Major Maria Amparo farà entrega d'un obsequi al director
don Juan Ramón Beltrán Tormo. Don Antonio Mira Navarro farà entrega d'un altre obsequi al president d'esta associació, don Arcadi Soriano Vela. A vosaltres no vos despedim encara, senteu-se, vos queda un poquet. I ara demanem la presència del president de l'Associació Musical Canalense de Canals, don Arcadi Soriano Vela, que ens dirigirà unes paraules. Don Arcadi Soriano Vela, per favor. A veure, no. Ara sí. Bona nit a tots. Em toca a mi abrir el turno este de paraules que ens dirigiran diverses personalitats que han vingut al certamen i, com comprendreu, estic molt emocionat. Fa un any, en l'Associació Musical Canalense, com vos dic en el programeta, es parlava de responsabilitat i d'il·lusió. Responsabilitat perquè la comarca de la Costera és una comarca gran, important, en quant a associacions musicals, i per nosaltres era una responsabilitat gran muntar este festival. I il·lusió, ja vos puc pensar que era perquè tindre aquestes 16 bandes de música així en casa representava molt per a la nostra societat. Ara ja parlem d'una altra cosa. Avui parlàvem de satisfacció. Estem molt satisfets. Ens ha eixit tot molt bé i ens hauria pogut eixir un poquet millor, però sempre hi ha imponderables, però així i tot estem molt, molt contents. I parlem de gratitud. Estem molt, molt agraïts. Nomenar a cada persona o a cada entitat que ens ha ajudat, que ha col·laborat amb nosaltres, es faria llarg. No voldria que se n'oblidara ningú, però vaig a englobar-los. Estem molt agraïts a les autoritats provincials que ens han honrat en la seva presència. A Antonio Mira, alcalde d'esta població, i a tota la seva corporació municipal, que no ens ha negat res absolutament de lo que li hem demanat. A les firmes comercials que han col·laborat econòmicament amb nosaltres a muntar tot este tinglau. Tinc que anomenar dos firmes per força que no ens han ajudat econòmicament, però que han estat en companyia de nosaltres treballant cada dia i que els resultats es veuran després. Una firma és Tot Música, que ens ha facilitat tota la instal·lació de so del pavelló, i l'altra firma és Rodríguez, que està fent una feina de xinos ahir en totes les càmeres aquestes que té muntades i que ha fet totes les gravacions aquestes dels pobles que vostès han vist al llarg del festival. Han d'agrair de tot cor la col·laboració que ens han prestat les societats musicals de tota la Costera i sobretot als músics d'aquestes associacions musicals que han actuat així dalt donant tot el millor que ells tenen. Després, seguint en aquesta retafila d'agraïments, que es faria molt més llarga, tinc que donar les gràcies al delegat comarcal i al nostre estimat president per la seva presència així entre nosaltres, junt a alguns membres de la seva junta. I això és l'agraïment de la societat a tota aquesta gent. Però jo tinc que donar també les gràcies personals als membres de la meva junta directiva i a les dames sicilianes que han estat així dies i dies treballant en aquest festival. I sobretot a dos membres que tinc que anomenar per força. Pepe Ferrer i Vicente Penedès, pels que demanen un aplauso molt fort.
hi ha res més. Gràcies a tots vostès per la presència i per l'aguant que han tingut de tanta hora de música, i fins l'any que ve en Barxeta. Moltes gràcies. Això no... És el problema que tinguem els vaixells. Ara sí. Distingides autoritats autonòmiques, provincials i locals, senyors alcaldes de la comarca de la Costera, president i membres de la Junta Directiva de la Federació, presidents, directius, músics, simpatitzants de totes les societats de la comarca de la Costera. L'amic Arcadi deia que estava emocionat. Jo també, no es pot evitar. És un gran honor per a mi, com a delegat comarcal de la Costera, el donar públicament les gràcies a totes les societats. Gràcies per l'esforç i el sacrifici que han fet per poder donar-nos este gran aconteixement musical estos 2 dies. Felicitacions sinceres a l'Associació Musical Canadense i en la persona del seu president Arcadi, perquè ha comptat en un equip humà meravellosament volcat i, com molt bé dies, plens d'il·lusió i responsabilitat. Me consta i ho he vist a través de l'organització d'aquest festival. I tinc jo també que fer referència precís a una persona, un agraïment especial i entranyable al meu antecessor en el càrrec de delegat comarcal i veí d'este poble, perquè ha demostrat una vegada més ser el motor del nostre festival, una de les peces molt importants d'este festival, que arrencà allà l'any 83. És l'amic Pepe Ferrer, i jo també demane un fort aplaudiment. L'any 91, que estem a punt de finalitzar, és un any molt important per a les nostres societats musicals. Les nostres autoritats autonòmiques i també les municipals s'estan ja donant compte dels nostres problemes i s'han volcat en les societats musicals. D'això neix que Música 92, un ambiciós projecte que, com tots vostès saben, està dotant d'infraestructures musicals a la nostra comunitat i també en la participació, baix la direcció de la Federació, de més de 800 concerts. Però les nostres societats tampoc s'han quedat parades. Tota la comunitat, després de 4 anys de treball, aconseguí el dia 20 d'abril en el Palau de la Música fer i celebrar el primer congrés de societats musicals. Un ambiciós projecte de treball, de recopilació d'inquietuds que ha acabat en un llibre blanc que ens servirà de guia més enllà del 92, cap a l'any 2000, les bandes de la nostra comunitat cap a l'any 2000. És tarea de tots, és tasca de tots el treballar, el desenvolupar-lo i fer que siga un canvi real en les nostres societats. Ja vull acabar i vull agrair sincerament al senyor alcalde, a tot l'Ajuntament de Canals per la seva esplèndida col·laboració i apoyo a aquesta iniciativa, i demane a tots els alcaldes de la comarca que encara no hagin tingut la satisfacció de tindre un festival comarcal, que es facin l'ànimo i que apoyen a la seva societat per poder organitzar-lo. A tots, moltes gràcies. Assumpció
no admetisc l'agraïment d'Arcadi i crec que els meus companys de junta directiva tampoc poden esta vesprada admitir l'agraïment perquè nosaltres estiguem així. Algú digui, dame un punto de apoyo y moveré la tierra. Simplement és que tenim avui no la emoció, sinó la força de parlar de bandes, de parlar de poble, de parlar d'oferta cultural, quan venim a este festival, després de 8 joies de festivals que tenen una diadema en este moment, que és este 9è festival, ixim per ixa porta, carregats de força nova i de que no estàvem equivocats fa 24 anys quan diguérem això hi ha que pujar-lo amunt. I al igual que Pepe Ferrer, fa 9 anys digué anem a fer el Festival de la Costera. Jo ho he dit en el llibre i ho haureu llegit, però no és dir-ho, és viure-ho. Simplement fa 10 anys, si algú de vosaltres ha tingut la sort de viure els 10 festivals o els 9 festivals, s'hi ha passat moltes coses. Una joventut cada vegada més forta, unes escoles cada vegada més plenes, una música moderna i clàssica cada vegada més amunt, unes organitzacions que cada poble ha donat el millor que tenia. No es tracta de qui guanya l'altre poble, sinó que cada un dona tot el que tinga. Ui, quan ha vingut per ahir. M'haver agarrat molta gent que negava la força i la grandea de les nostres bandes i que no ajudaven mai. Fa 24 anys li haurà dit, lee esos carteles, ves esas luces, pues no hablan de Julio Iglesias ni Marta Sánchez. Mira cuánta gente. Y no hay en este momento ni porno ni droga arriba. Hay bandas valencianas que cantan a la vida. I jo avui, president de la federació, en companyia dels meus companys, m'alegra que un polideportiu s'ompliga de gent valenciana de la Costera i en les seues bandes vaja cap amunt cada vegada. Des de quan t'agraïm la meva presència. L'agraït soc jo i els que lluitem. Perquè dona molt de gust, encara que l'home siga de la comarca, que un vicepresident de la Diputació, encara que siga d'allà al costat, estiga sentat ahí i tingues la satisfacció i no perteneix a cap d'ideologia per si algú m'apunta algo. Jo soc músic i al mig del carrer i de tots. Dona gran satisfacció que estigues al costat d'un vicepresident de la Diputació i tingues la sort de no tindre que vendre-li la burra enganyant-lo. Tingues la sort de que pugen ahir 16 bandes, de les quals un poblet de 386 habitants esta vespre. Caballers, nunca los pueblos son grandes por sus edificios. Nunca se trata de habitantes o renta per cápita, sino el alma de sus ciudadanos. 386 habitants i una banda de 30. ¡Qué grandea, caballers! I jo dic, avui la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, més forta que mai, en un congrés que portarem amunt en diversos anys, en lluitadors i fundadors com aquell que està ahí sentat, que encara que estiga en l'ombra és verdaderament lluminària del congrés, Melchor Pero Padre i Fornies, tinc que dir-li a la gent, amunt ajuntaments, amunt bandes, i a cada ciutadà li dic el que he dit en el programa, qui no siga soci, que s'apunte. No vull gent que aplaudisca, llisca a la professor a portar el ciri. Vull que se porte l'anda, perquè l'anda té un sant de categoria. Té algo tan gran com la joventut més generosa d'este poble valencià. I ja que estic en canals, vull que acabaré en un crit que vaig dependre quan presentí una festera de Gràcia que diu Vítol i Vítol al nostre patró del poble. Vítol! Vítol i Vítol a la música de la Costera i a la música del poble valencià.
Bona vespre a tots. A tots, amics i amigues de la comarca de la Costera, bona nit, alcalde de Canals, bona nit, president de la Federació de Bandes i amic personal de tants anys de treballar ja junts per la música i per les coses que ens identifiquen com a poble. Bona nit, amics Fernando i Pepe, bona nit, amics i amigues, alcaldes, consellers, ciutadans que esteu així reunits 5 hores ahir i 4 hores avui per escoltar la millor música, jo diria la única que es fa en sèrio en esta comarca. I un bon polític pense que sempre deu més escoltar que parlar. Jo he escoltat 9 hores de música sense interrupció. I en aquestes 9 hores de música he estat pensant i m'han vingut al cap 2 paraules que en el discurs que escriia el meu amic personal, Arcadi, parlava de música i d'unitat. Que estos dies foren realment dies de música i dies d'unitat. Per a mi, la música, la unitat i la germanor van indissolublement unides sempre. I anem a parlar mig minut de música. Una música de banda, música vilipendiar en el passat, música qualificar inclús de populatxera per una avantguarda que es dia progressista i que realment no connectava amb el poble. Això és el que hem intentat fer des de les diputacions d'Alacant, Castelló i València i des de la Generalitat Valenciana. Connectar en el poble pla, aquell que després d'estar treballant 8 hores en l'horta o en la fàbrica es posa a tocar un instrument en tota la caritat del món per als seus ciutadans, perquè està donant-los el millor que té, no de la seva butxaca, sinó del seu esperit, que és esforç, que és aprenentatge i que és posar la solfa en música per a que tots disfrutem i ens omplim de cultura popular. L'any 92 està ahí davant. És un any paradigmàtic que pareix que se va ja acabar el món i quizá comence el món de la música a reviscolar en sèrio a partir del 92. Per què? Pues perquè, abans ho ha dit el delegat comarcal, hi ha un invent meravellós de la Generalitat que es diu Música 92, que està dotant d'infraestructura a les nostres societats musicals, de locals, d'instruments, està muntant més de 800 concerts i també hi ha una vella tradició en la Diputació, de la qual soc vicepresident, el qual m'honra, que es diu Retrobem la nostra música. Algo que l'any 79 el meu company i amic Ricard Avellan i el meu company i amic Manolo Girona, avui alcalde de Sagunt, varen posar en marxa conjuntament en la entonces ja Federació de Bandes de la Comunitat Valenciana, que ja presidia el meu bon amic Àngel. Eixa realitat de quasi 12 anys de treball s'ha materialitzat també en la incorporació a les bandes d'instruments de corda, el qual les ha dignificat. S'ha materialitzat també en nombroses places creades de professorat. S'ha materialitzat en la incorporació de xiquets, jovens, com dia Àngel, que no es dediquen a fer mal sinó a dependre a lo que són els conservatoris i les escoles educandos. Tot això, l'any 92, ho anem a materialitzar encara més fort, perquè dins d'una política concreta de coordinació d'esforços entre la Generalitat i les Diputacions,
Anem a anar tots junts, tots plegats, en companyia de la federació i de tots els mils de músics, homes i dones que toquen un instrument, que dirigeixen una banda o que porten una bandera, a deixar a València, a la comunitat valenciana, només darrere de Sevilla, de Madrid o de Barcelona. En allò que puguem deixar-la més amunt, que és la música valenciana, que ja és una música no populatxera, sinó una música sòbria i una música internacional. I anem a parlar d'unitat. Anem a parlar d'unitat d'esta comarca que deu d'estar colze a colze, units, per a que dins del context de la comunitat anem cap amunt. I la música ens pot portar cap amunt. Dia Àngel que no professava cap ideologia. Ell tindrà la seua, jo tinc la meua, tinc davant companys que tenen d'una altra, però avui estem tots sentats així, tots plegats, units entorn a una realitat, unes notes musicals hilvanaes que ens porten cants de pau, cants de germanor i cants d'amistat. Esta comarca és molt gran, esta comarca és important dins del context de la comunitat valenciana, esta comarca és rica, pròspera, pot ser una comarca feliç i agermanada. Està en les mans de vosaltres, companys alcaldes, consellals i consellales, que esteu així sentats, i està en les mans de vosaltres, ciutadans i ciutadanes d'esta comarca, que feu possible que nosaltres podem administrar eixos impostos vostres revertint-los en benestar social. Música, unitat, esperança, germanor, en definitiva, tots junts cap al futur, en il·lusió, posant la mira en un futur més bo per als nostres fills, del que nosaltres ja avui estem disfrutant. Jo vull donar l'enhorabona de forma sincera, i saps que és de veres que t'ho dic de forma sincera, Arcadi, l'enhorabona a totes les dones i els homes d'eixa associació musical canalense que heu muntat este tinglao que dius tu, però jo vos puc dir que és el millor que he vist en els 9 anys que portem de història d'este certamen. Heu fet un gran esforç d'organització, el qual tampoc m'estranya coneguent les persones que esteu al càrrec d'això. Són molts anys també de treballar per als altres sense cobrar un duro, i això es nota. I també agrair a l'alcalde de Canals, al seu ajuntament, la deferència que han tingut en la Diputació, convidant-me a estar amb vosaltres en este acte, per a mi, per altra part, entranyable, perquè soc també alcalde d'Alcúdia de Crespins, que està així tocant. Un veïnatge que a mi m'agradaria que prosperara cap a aquests camins que abans jo comentava de germanor, de concòrdia i d'amistat. Jo no dubte que això serà així. No dubte que això serà així perquè al front de les corporacions municipals que ens representen a tots n'hi ha homes i dones sensates i amb ganes de fer prosperar els pobles i la unitat entre ells. Amics i amigues, autoritats, l'any que ve en Barxeta mos veurem tots allí. Mentre mos queda un any de 365 dies de treball, de músics, d'educandos, d'homes i dones, de cecilianes, de muses, en definitiva, de tots aquells que estem, en el millor sentit de la paraula, suportant la música. Suportant-la moltes vegades damunt d'un llom esforçat i d'un llom castigat. Simplement traslladar-vos el missatge per acabar de la presidenta de la Diputació de València i convidar a totes les societats que estan així presents, ja ho farem extensible a totes les demés de la província de València, el pròxim mes de novembre, com ja és tradicional, a la presentació del nou Retrobem la nostra música. Mos veurem d'ací d'un any. Espere que en salut, espere que en felicitat i espere que en major número de músics, d'educandos, en definitiva, d'una societat musical global més pletòrica que d'alguna forma ens faça disfrutar de lo poquet que tenim en aquesta vida bo, i pot ser una de les coses millors siga la música. Pau i salut per a tots i fins l'any que ve. L'homenatge a les societats musicals en la persona del músic abanderat, que ara ixen ahir davant de vostès tots els abanderats.
homenatge a les societats musicals en la persona del músic abanderat. Ante tots vostès tenen les senyeres que representen a les societats musicals que han actuat en este novè Festival Comarcal de Bandes de Música a la Costera. De tots és coneguda la llavor que aquestes societats musicals han fet, fan i faran. Aquestes senyeres són portades per unes persones que, en el fondo, voldrien ser músics, però per unes circumstàncies o altres no han sigut. Nosaltres diguem que sí som músics i toquen el primer instrument de la banda, la senyera, la qual és l'amalgama de totes les notes que la banda de la societat musical ha fet, fa i farà. Toquen el primer instrument de la banda, la que representa, pues és la que arreplega tots els distintius en forma de corbatí que li se donen i toquen el primer instrument de la societat musical a la que perteneixen, pues quan tija al carrer, dins i fora del poble, va davant de tots, obrint la marxa i representant els components de la societat musical i el poble. Per tot això, diguem que som músics. Per tot això, per lo que han fet, fan i faran, per lo que han sigut, són i seran, vulguem el reconeixement i l'aplauso a les societats musicals en les persones dels músics abanderats. Societat Musical Santa Cecília de la Granja de la Costera. Societat Musical Lira Fontfiguerense de la Font de la Figuera. Unió Musical de Roslar Corberà. Societat Unió Musical Santa Cecília de Barxeta. Societat Unió Musical de Llosa Serranes. Societat Musical La Primitiva Sementamente de Xàtiva.
Unió Musical de Llanera de Ranes. Societat Unió Musical Santa Cecília de Canals. I per a finalitzar, Associació Musical Canalense de Canals. I ara m'agradaria atrevegar un gran aplauso a estos músics abanderats. Després d'haver sentit les paraules que m'han dirigit les altres personalitats que m'han visitat aquests dies, personalitats, per supost, molt qualificades per emitir qualsevol tipus d'objeció a este festival, ben poca cosa crec que em resta dir. En este moment de la clausura d'este nou festival de bandes de la comarca, hi ha un poc en tranquil·litat per haver vist el desarrollo i el funcionament d'este festival magníficament organitzat per la directiva de la Unió Musical Canalense. Sols crec que em queda felicitar-los a la directiva personalment per la magnífica organització. També felicitar de manera pública a totes les associacions musicals que en este nou festival han acudit a este poble de Canals. Per supost, agrair la presència d'autoritats provincials, comarcals i representants de les associacions musicals i de l'activitat cultural. Sols citar-los per a l'any que ve en Barxeta per a que des d'allí puguen oferir-los un festival que tinga unes característiques similars. En este moment només queda ja clausurar el 9è Festival de Bandes de Música de la Costera de 1991. Moltes gràcies. Com abans hem dit, tinguem entre nosaltres el tenor don Ignacio Ginés, el qual és un gran amic d'esta associació musical canalense, pues sempre que la música per a amistat ha vingut a estar entre nosaltres. És evident que té tot l'any ocupat en actuacions. La més recent serà el dia 2 de novembre que cantarà Idomeneo de Mozart en el Liceo de Barcelona. Entre altres moltes actuacions importants i impossibles de anomenar-les, per això li donem les gràcies molt excessivament per estar avui així entre nosaltres. Perquè temps ne té molt poquet. Demanem ja la presència del gran tenor
gloriosa Espanya, tots anàveu, germans vingau, i en el taller i en el camp remonegen cantis d'amor, himnes de pau, de les glòries d'Espanya. Tots anàveu, germans vingau, i en el taller i en el camp remonegen cantis d'amor, himnes de pau. Càntics d'alegria, acordats al ritme de guitarra mora. Paladins de l'arca prenen ses victòries gegantines i els seus peus flottant a tots jardins extenen un tapís de murta i de roses fines. Brinden fruites daurades dels paradisos de les riberes, pengen les arracades baix les arcades